Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del Jo t'ho explico dedicat a la reproducció humana. Ja n'hem fet d'altres i avui parlem de dos conceptes molt interessants, que són el cicle menstrual i la fecundació. Ens acompanyes? Sí? Vinga, em faig petit i de la mà dels Science Beats comencem. Mireu, el cicle menstrual. El cicle menstrual té un moment d'inici, es produeix a la pubertat i en concret es produeix en la menarquia. La menarquia és el nom tècnic per anomenar la primera regla, que se sol produir als 12 anys. Hi ha nenes que abans, nenes que després, però de mitjana sobre els 12 anys. I el cicle menstrual acabarà al llarg de la vida d'una dona amb la menopausa, que és l'última regla que es dona entre els 45 i els 55 anys. Això també depèn de la dona. Aquest cicle dura 28 dies. Algú pot pensar, ostres, 28 dies són concretament 4 setmanes. Ja sabem que hi ha dones que tampoc no els hi dura 28 dies. Hi ha dones que els hi dura una mica menys, hi ha dones que més. I de vegades també pot passar que algunes dones tinguin un cicle menstrual irregular, que alguns mesos és de 28 dies, altres de 30, d'altres de 27, i s'endarrereix o s'allarga la menstruació. Però en tot cas, si la major part de dones tenen el cicle menstrual de 28 i 28 són exactament 4 setmanes que coincideixen amb les 4 fases de la lluna, té alguna cosa a veure això? Estem parlant d'una qüestió de superstició, el fet que hi hagi una relació entre les 4 fases de la lluna i els 28 dies de la menstruació? Potser l'astrologia ho podria explicar, tu ascendente en Àries, tal vegada sigui la gravetat de la lluna, això ja seria més científic, no? La gravetat de la lluna afecta perquè tals dies es produeixi la menstruació. Un tema de magnetisme, la lluna exerceix aquesta influència magnètica sobre alguna part de la dona? Doncs sembla ser que no, que cap d'aquestes coses és l'explicació. En té d'explicació? Sí, i tant, és aquesta. Aquí veiem uns homes prehistòrics que surten a caçar. Doncs resulta que els homes en la prehistòria, quan sortien a caçar, normalment ho feien en quart creixent, per acabar arribant a la zona de cacera en lluna plena, en aquestes temporades que sortien a caçar, perquè en lluna plena és molt més fàcil caçar. I segurament allargaven la seva cacera una miqueta més, però quan arribava la lluna nova, és a dir, quan no hi ha lluna, doncs, havent-hi aquesta foscor, no interessa caçar i era el moment que tornaven a la cova. Allà a la cova, aquelles dones que justament en aquest moment, és a dir, cada 28 dies, estiguessin en el seu moment fèrtil, són les dones que podien quedar-se embarassades i deixaven descendència. I la seva descendència, aquelles que tenien la regla cada 28 dies, doncs eren les que més probablement deixarien descendència. I així, generació rere generació, al final s'estabilitza aquesta menstruació en els 28 dies. Això també explica el fet que quan hi ha diverses dones vivint juntes, es sincronitzin, d'alguna manera entre elles la menstruació, se'ls avança una, se'ls endarrereix als altres i acaben menstruant més o menys en els mateixos dies. Aquest cicle menstrual, en el fons, són dos cicles complementaris. Un és el cicle ovàric, que és el cicle, és a dir, el procés des de que un òvul madura, perquè recordem que l'òvul ja existeix dins l'ovari però ha de madurar, des de que madura un òvul fins que és alliberat, és a dir, fins que surt de l'ovari i comença el seu viatge per les trompes de Fal·lopi. Molt bé. D'altra banda, tenim el cicle uterí. Aquest es produeix en l'úter, en aquesta zona d'aquí, perquè l'endometri, que és la paret mucosa de l'úter, doncs s'ha de fer més gruixuda per preparar-se per si ja apareix un zigot, poder-lo acollir i poder-li donar nutrients. Molt bé. El cicle ovàric acaba amb la ovulació. El cicle uterí acabarà amb la menstruació. Quins símptomes té la ovulació? Home, doncs les dones més o menys s'ho noten, o s'ho haurien de notar quan estan en el moment d'ovulació, perquè a més és el moment de fertilitat, després ho veurem.
una certa mucositat cervical, és a dir, flux vaginal, canvia aquest flux vaginal, els pits se'ls endureixen, a vegades apareixen granets, granitos, i no és per haver menjat xocolata, és per l'ovulació, i algunes zones també senten un dolor ocasionat per la inflamació en un o altre ovari, depèn de quin sigui l'ovari que en aquell moment està ovulant, perquè recordem que cada mes ovula un dels dos. Aquests són alguns dels símptomes, n'hi ha més, n'hi ha moltíssims. Aquests són els més freqüents i cada dona té els seus, i cada dona d'alguna manera es coneix a si mateixa. El mateix passa amb la menstruació. S'inflama el baix ventre perquè s'està fent més gruixut l'endometri, es produeix major sensibilitat en els pits, també a vegades apareixen granets a la cara i també a moltes dones els passa que tenen certs canvis d'humor. Canvis d'humor perquè, clar, hi ha una sèrie d'hormones com els estrògens i la progesterona que estan circulant amb molta major quantitat per la sang i recordem que les hormones fan uns efectes importants. Així doncs, si us sembla, anem a veure el vídeo que ens proposa el Science Beats. Fem clic aquí. Molt bé.
No sé si l'heu acabat de veure, si l'heu acabat d'entendre. Hi ha una altra manera també de veure tot aquest procés sense imatges, que seria aquest. En el fons, el que ens ha explicat el vídeo és que aquests 28 dies tenen, bueno, si comencem, des de el primer dia, no? Seria una menstruació que dura més o menys 7 dies. Hi ha aquests dies que no són fèrtils, en principi, sempre hi ha un cert risc aquí, però que no són fèrtils perquè s'està preparant l'òvul. I l'ovulació, al moment en què surt l'òvul, normalment coincidiria amb el dia 14 des del primer dia de la menstruació. Un dia té una menstruació, passen uns dies de menstruació, doncs des d'aquest primer dia de menstruació, el dia 14è, sol ser, més o menys, el dia que la dona ovula. Què vol dir? Que aquests dies anteriors i posteriors són dies fèrtils, perquè l'espermatozoide que entra aquí sobreviu durant un temps i, per tant, en el moment que surti l'òvul, el dia 14, el pot trobar. Però no només això, sinó que aquest òvul està viatjant per la trompa de Fal·lopi i, per tant, fins a cert moment, pot trobar-se amb els espermatozoides. I, per tant, aquests serien els dies fèrtils. Com sempre, hi ha un cert risc. Els dies tot just immediatament anteriors i els dies immediatament posteriors són més arriscats. Passats aquests dies, tot això és període d'infertilitat, fins que perquè està viatjant l'òvul, es torna a preparar l'endometri, aquí s'està fent gruixut l'endometri, més gruixut, més gruixut, més gruixut, més gruixut. Com que no hi ha zigot perquè no hi ha hagut fecundació, doncs es torna a produir una altra vegada el despreniment d'aquest endometri i torna a començar. No sé si es veu més clar així. Molt bé, del cicle menstrual passem a la fecundació. Mireu. La fecundació. Comença amb un coit. Què és el coit? És la manera pròpia de parlar de la còpula. La còpula és la unió, és a dir, fer relacions sexuals, però clar, de relacions sexuals n'hi pot haver de molts tipus. En aquest cas, en concret, estem parlant de que el penis s'ha d'introduir a dins de la vagina. Això és el coit. És la manera pròpia de parlar. Ja sabem que de vegades, quan entre nosaltres fem servir altres paraules per dir el mateix. També aquestes són les paraules correctes, penis i vagina. També recordo que la part exterior és la vulva, no la vagina. I en aquest sentit hi ha una cançó del grup Xiula, que si me'n recordo la posaré a la descripció del vídeo perquè m'agradaria que la veiéssiu també, que es titula Vulva i penis i parla precisament d'això, de per quin motiu, especialment en els nens petits, en lloc de dir vulva, fem servir altres paraules com la patatona o la carxofa, o en lloc de dir penis, fem servir altres paraules com la tita o l'ocellet o la minga, o després, quan som més grans, que sí, el nabo i aquestes coses. Molt bé. Aquí sorgeix la teva aportació en els comentaris. M'agradaria que no tinguis vergonya i que ens enriqueixis a tots escrivint-nos en els comentaris d'aquest vídeo de YouTube de quina manera anomenàveu la vulva i el penis a casa vostra, si és que els anomenàveu d'una altra manera, especialment quan eres petit o petita. D'acord? Molt bé, doncs continuem. El coit acaba en ejaculació. Aquesta ejaculació, si és a l'interior de la vagina, allibera els espermatozoides i quan un espermatozoide es troba amb l'òvul, el fecunda. En principi només un, recordem, però també pot passar que entrin dos o entrin tres, llavors tindríem germans bessons o trigèmits, d'acord? I aquesta fecundació és el que pròpiament és constitueix el zigot, la unió de l'òvul i l'espermatozoide, això ja ho vau escriure en un altre vídeo, fan el zigot, que és la primera cèl·lula humana. Què li passa a aquest zigot? Aquest zigot s'ha de transformar en el blastocist. I això també ho vam veure en un dels primers vídeos parlant de la reproducció. Mireu, el zigot
Durant 7 dies viatjarà des de les trompes de Falopi, que és allà on s'han trobat l'òvul i l'espermatozoide, fins a l'úter. En aquests 7 dies de viatge, més o menys el tercer dia ja no parlarem de zigot, sinó de mòrula. Mòrula perquè resulta que el zigot, per diverses mitosis, per diverses divisions cel·lulars, ha arribat a tenir unes 16 cèl·lules, 16-32 cèl·lules, i llavors ja parlem de mòrula. Aquesta mòrula continua dividint-se, les cèl·lules continuen multiplicant-se seguint les mitosis, i quan superen el número més o menys de 64 o 128, tothom està d'acord que si són 200 seguríssim, quan arriben a 64 parlem d'un blastocist en el que, aquí ho veiem dibuixat, mireu el procés, òvul que es fecunda, i tenim constituït el zigot. El zigot es divideix en 2, 4, 8... Tenim una mòrula, i aquesta mòrula, quan continuen les divisions, es converteix en blastocist, que se l'identifica perquè distribueix unes cèl·lules a l'exterior, sobretot, i unes cèl·lules a l'interior, unes poques a l'interior. Aquestes cèl·lules de l'interior seran l'embrió, el que pròpiament serà el nen o nena, i les cèl·lules de l'exterior seran les que formaran, serà una cosa que veurem més endavant en propers vídeos, la placenta, el cordó umbilical i el sac amniòtic. Tot això, després del part, desapareix. D'acord? Molt bé. Havent vist tota aquesta explicació, Science Beats ens proposa un vídeo amb una música molt xula per veure aquest procés per dins. Veiem-lo. Molt bé. Bé el vídeo, no? Molt curtet, però crec que molt instructiu i molt clar. Doncs bé, amb això acabem per avui. Esperem que hagueu après moltes coses. Recordeu que hi ha molts altres vídeos ja parlant de la reproducció en aquest canal de YouTube i els podeu trobar aquí. Doncs feu clic i feu cultura. Doncs vinga, fins ben aviat. Petons, ens veiem.